Shalom, en aquest vídeo us explicaré la visió jueva de com establir relacions estables i duradores. I, en realitat, per aconseguir-les, s'han de reunir tres condicions. La primera és la franquesa. La franquesa és parlar de manera clara i directa, sempre mantenint el respecte, però deixant els termes ben clars, posant els punts sobre les is. La segona condició és la reciprocitat. La reciprocitat no vol dir que si tu dones 10, el teu company també doni 10, sinó que vol dir que si tu dones el màxim, l'altre també haurà de donar el màxim de la seva part, ja sigui 10 o 5 o la quantitat que sigui, o la qualitat que sigui, perquè moltes vegades el que es dona és una cosa qualitativa i no quantitativa. Per tant, el que ha de primar és la reciprocitat, en el sentit de que ha d'haver-hi una equitat. No una igualtat necessàriament, perquè la igualtat seria una mesura quantitativa, sinó una equitat, que és una mesura qualitativa. I el tercer element és la complicitat. La complicitat permet que hi hagi una comunicació on hi hagi elements que són subtils i que tot i això la comunicació sigui efectiva, sigui clara i sigui entenedora. Això s'hi arriba com a última condició, però és la que permet que la relació sigui realment estable i duradora. Així doncs, tenim que són aquestes tres condicions, que són, per una banda, la franquesa, per altra banda, la reciprocitat i per altra banda, la complicitat. Shalom.